Hola, què tal, com estan? Què passa quan fem una calçotada amb uns amics, que ens fem un tip de fer-nos fotografies? O quan sortim a buscar bolets i en trobem? Ensenyem el cistell ben ple de bolets. Algú va dir, Descartes, penso, doncs, existeixo, i hi ha qui considera que estem en l'època del soc vist, doncs, existeixo. I és que la facilitat de generar imatges i la voluntat de penjar-les, de difondre-les massivament, que ens donen els telèfons mòbils, sobretot els telèfons intel·ligents o els smartphones, han alterat tot i cadascun dels negocis, des dels taxis, al comerç de les botigues, a la televisió, ho han acabat per reordenar tot. Fins i tot com entenem els mitjans de comunicació, la política i fins i tot un diria que la vida mateixa. Em sembla que ja estem situats i que saben de què els parlo. Ara intentarem parlar-ne amb algú que hi ha estat pensant sobre això, perquè això prou que ho sabem, prou que ho vivim i veiem com ens està canviant els nostres hàbits, fins i tot l'educació dels fills, etc. No? La relació que tenim entre els amics, etc. Però volem parlar-ne amb una mica més de tranquil·litat de part d'algú que s'ha dedicat a estudiar-ho. I ho ha estudiat tant que han escrit un llibre, que han escrit un assaig, una obra per l'acadèmia, que es titula L'ull i la navalla, en una referència implícita a la cèlebre seqüència cinematogràfica de la navalla passant sobre l'ull en la pel·lícula de Buñuel, Le Chien Andalou, una imatge inspirada en el surrealisme dalinià, que es titula Un assaig sobre el món com a interfície. I l'autora és la professora de la Universitat de Barcelona i de la Universitat de Girona, Íngrid Guardiola. Íngrid, benvinguda. Moltes gràcies. Què és una interfície? Ui, una interfície és una superfície de contacte que sempre conté un element de virtualitat o que connecta dos llenguatges dissímils, podríem dir. Val. I el que dius és que ara el món el veiem en aquest suport. Sí, el món, és a dir, ja no, hem delegat d'alguna manera l'experiència directa que tenim del món i l'hem transferit a una experiència mediada o mediatitzada a través de les interfícies o també n'hi podríem dir pantalles. Però això ja va començar a passar amb la televisió. Sí, la televisió és l'antecedent perfecte del que després les pantalles multipliquen. La televisió ens ofereix un món a la carta, una felicitat a la carta també, ens ofereix la idea d'eximir-nos de la responsabilitat dels nostres actes, és a dir, ens ofereix una imatge molt empaquetada i molt feta a la mesura dels nostres gustos del món i ens permet canviar de canal quan ens interessa i directament això, no? Apagar la televisió si ja en tenim prou. Però tot des del control remot. Aquesta idea d'una vida remotada o a distància el que fa és que ens impliquem amb les coses d'una manera molt diferent que en la vida real. Perquè sempre aquesta distància el que fa és incomunicar-nos d'alguna manera o fer que altres decideixin per nosaltres. Això segur, vaja. Hi ha un moment d'aquesta experiència que em sembla especialment fascinant, per morbosa, que és quan veiem coses que ens faria vergonya que la gent sabigués que les estem veient, però les estem veient. Sí. No? Això com la televisió, com un forat del pany, per on et diuen, mira, I tu mires amb la tranquil·litat que ningú sabrà que ho estàs fent. Sí, això en televisió és molt clar i amb les xarxes encara més. De fet, hi ha cites molt boniques d'escriptors. El Robert Louis Stevenson deia que l'ull és una llaminadura caníbal, és a dir, aquesta idea de pulsió, de cada vegada voler-ne més, o en Batall deia que els ulls dels espectadors són com uns núvols plens de mosques atrets per la porqueria, d'alguna manera, no? Llavors, sempre hi ha hagut aquest voyeurisme, aquesta pulsió o morbo, que n'hi dius tu, per veure coses que no podem veure en la nostra vida quotidiana, a les quals no hi tenim accés. Llavors, la televisió ens ofereix tot un mostrari d'experiències inèdites i úniques, i les xarxes socials encara més. Però les xarxes socials sí que ens fem presents, perquè bé que posem likes, per exemple. Sí. O sigui, saben que ho hem vist. Sí. Ara, clar, aquí estàs posant dos temes sobre la taula. Un és la idea de continuació de voyeurisme. Allà encara és molt més present perquè el que s'exposa és una cosa aparentment íntima o personal. I aquí el voyeurisme juga un altre rol molt més intens. I l'altra cosa és la idea de gratificació i de comunicació interpersonal. Hi ha molta gent que acaba posant likes de forma molt interessada, és a dir, que hi ha un contracte social una mica diferent. Tu vols
ho vols que els altres siguin com premiats perquè tu també vols ser premiats? És a dir, hi ha una espècie de xantatge. A mesura que tu poses likes, esperes que els altres també et reconeixeran, et premiaran, t'adularan d'alguna manera. Llavors, no són relacions molt simètriques o molt honestes en aquest sentit. Funcionen a través d'aquest, del principi de gratificació permanent, de volem més likes, no, quan hi ha un like no en tenim prou, i per tant tota l'estona estem pendents d'aquella publicació i de la resposta que va generant. Quan en l'espai públic ens comuniquem, ens fem una abraçada, la gratificació ja ha passat i podem dedicar-nos a coses potser més interessants. Però en canvi la comunicació digital sobretot es centra en aquests moments, no? Que són el preàmbul d'una situació de comunicació, no el seu gruix. Hi ha un moment en el que ens sembla que tots som conscients del que ens està passant, però tirem pel dret. I això, en el llibre, l'Ingrid Guardiola ho exemplifica amb la història de dos peixos joves que van fent el seu camí dins l'aigua i es troben un peix més gran que els saluda. I el peix més gran els hi diuen als peixos més joves, com està l'aigua? I els peixos més joves diuen, què és l'aigua? No? Això és una paràbola de David Foster Wallace, i és ben bé així, no? Quan estem envoltats, quan donem per fet, quan hi ha alguna cosa que donem per fet, difícilment ens qüestionem no només la relació que tenim amb aquesta cosa, sinó el si ha d'existir o no ha d'existir, i aquest tipus de... Per exemple, les imatges, no? Sí, sí. Les imatges estan aquí, en cap moment ens qüestionem quin paper tenen avui en dia, quin paper tenien, quina relació volem tenir amb elles. No només això, sinó que ens hi hem llançat d'una manera extraordinària, no? Transmetem la nostra vida, la nostra vida íntima. Mira que som gelosos de la nostra vida íntima. Hi ha protocols de protecció de dades i lleis, no? Però en canvi... Has utilitzat una bona paraula, que és transmetre o emetre, que és la idea de l'stream, del flux continu. Hi ha qui diu que hi ha un llibre molt bo de l'Eric Sadent, que és La siliconización del mundo, i diu que estem en una cinquena etapa de Silicon Valley. Silicon Valley, per si algú no ho sap, és aquest viver d'empreses, d'startups, que d'alguna manera regeix els interessos econòmics globals, per dir-ho així. Tothom vol tenir el seu Silicon Valley, no? el seu projecte d'innovació tecnològica, etc. Llavors, diu que estem en una cinquena etapa, que n'hi diu la indústria de la vida, on tot, absolutament tot, de l'ésser humà, des del seu psiquisme, les seves emocions, el seu comportament social, la seva vestimenta, és comercialitzable. Les empreses comercialitzen en directe, ja no amb mercaderies, amb les persones com a mercaderies, sinó també amb la pròpia vida. Aquest és el truc, perquè nosaltres no ho fem per comercialitzar, en principi. No. Ho fem per existir, com has adaptat la frase de Descartes. Sí, no? per trobar la nostra comunitat. És a dir, tothom vol, no només agradar, que també, sinó també tothom vol ser reconegut. I això és una cosa com de tota la vida, de voler formar part d'una comunitat. I clar, en una època com l'actual, en què estem tota l'estona vivint com nòmadament d'aquí cap allà, on el treball és molt precari, les estructures familiars molt més fracturades, etc, no hi ha tantes xarxes de suport tradicionals. Llavors, què passa? Necessitem noves comunitats de suport, necessitem nous espais de socialització, i les xarxes han absorbit tots aquests antics espais de socialització i de suport. La cosa és que abans amb l'apreci i amb la companyia potser en fèiem prou, i ara hi ha aquesta idea molt heredada de les celebrities i de la cultura de la telerealitat, que és la del reconeixement a tota costa, eh? Encara que no fem res a la vida, però sempre volem ser reconeguts pels altres. I jo crec que això, que en una cultura de la telerealitat, que diguéssim que ocupa el 80% de les graelles, encara s'ha accelerat més. Hi ha estudiants que el que volen és directament ser famosos. I de fet, com a feina, com a projecte vital, i de fet la figura del youtuber exemplifica una mica això. No, el youtuber encara fa un vídeo. Sí, encara sí, fa un monòleg, sí, encara diu alguna cosa. Fa la seva feina, i fa la seva feina social. El que passa sí, que... Sí, sí, té, evidentment, però... donen són exemplars per a un tipus de públic. El que passa que el mitjà d'internet que fa que una persona d'un dia per l'altre pugui ser famós, perquè de cop un vídeo es penja i té 1 milió de visites,
I aquesta idea de que tu has arribat a la fama no pel que has fet, sinó quasi com un cop de sort, distorsiona la idea meritocràtica de fer-te un lloc a la vida a través dels teus mèrits personals, amb una seqüència doncs, més causal. No, no, aquí és una cosa quasi màgica, molt irracional, de que d'un dia per l'altre ets una altra persona. No? Per això Instagram té tant èxit. Sí, Instagram té molt èxit per diversos motius. Un, formen part de la cultura visual i, per tant, tot es comunica d'una forma molt, molt immediata, no necessites gaires coneixements previs per entendre de què t'estan parlant. No? Les imatges comuniquen... El cistell ple de bolets. Sí. És claríssim. O un gest d'una persona o el que sigui. No és el mateix llegir un diari que... És a dir, necessites un temps prudent d'interpretació del que se't diu. Les imatges funcionen de forma molt més ràpida i, a més, molt més immediata. I és un llenguatge universal. No necessites saber cap idioma. Els gestos a Instagram es clonen, és a dir, de seguida apareix una persona famosa fent un tipus de gest que automàticament és replicat, exacte. No? Quan va començar, és dir, ara et duia foto que la gent no es posi així. Dius. Clar, quan va començar no? Això, no? Sí. I ara donem per fet que és un gest natural. És un gest de cordialitat, no? Segur que si analitzem això, els protocols de comunicació tradicionals, hi ha gestos de cordialitat, això és com un gest de cordialitat, de participar d'un mateix ritual, i ja està. I a Instagram, a més, hi ha la idea de seguir o no seguir, aquesta funciona també la idea de gratificació, la idea de hashtag, que s'incorpora d'espais com Twitter, llavors funciona com una àgora pública. Quan tens un hashtag, automàticament tens com un sistema de relacions, tot d'imatges que no estaven posades en comunicació, doncs formen part d'un mateix context de comunicació o flux de comunicació. Llavors, si busques un tipus d'imatges, alegria, ara m'ho invento, o melancolia, posem per cas que és una emoció negativa, melancolia, doncs automàticament et satisfarà el que trobaràs perquè tindràs totes les imatges que la gent ha penjat pensant doncs, en aquesta idea, en aquest concepte, i participaràs d'això d'un moment comú, maco, no? O sigui, som a l'època de la imatge? Sí. Això té algun nom? Si té algun nom... Es pot distingir un període en la història de la civilització humana? No, home, està clar que el segle XX és el segle dels mitjans de comunicació de masses, per excel·lència, i vosaltres ho sabeu millor que ningú. I... Ràdio i televisió? Sí. Cinema? Sí. Ràdio, televisió i cinema, sobretot. Mm. I ara estem en l'època de la tecnologia digital connectada. I més que imatges, en realitat estem a l'època de les dades. Més que de les imatges poden arribar a ser un pretext per a generar dades. I aquest és el quid de la qüestió, de que fins i tot les paraules ja no comuniquen, sinó que generen valor. El que fan és acumular valor, i un valor que té a veure amb les dades que són analitzades un cop has llançat a la xarxa, diguéssim, aquesta paraula. Posem un exemple. Si jo penjo una fotografia melancoliosa meva a Instagram, això com es converteix en dada i, en últim extrem, i això em sembla que és el més inquietant de tot, en negoci. Sí. El primer... Hi ha el tema de la interpretació de les dades. No sé si te'n recordes, hi va haver un experiment a Facebook, no fa massa, però van agafar 700.000 usuaris i van modificar els seus timelines i els hi van posar notícies, en alguns casos positives i en alguns casos negatives, per veure com reaccionaven, com la seva comunicació canviava en funció dels estímuls que rebien. La gent es va escandalitzar molt, però l'algoritme ja treballa amb això. Les notícies que són més negatives tendeixen a no tenir tanta visibilitat i al revés. És a dir, com funciona? No ens agraden les males notícies a Facebook. No ens agraden les males notícies a Facebook. En general, no ens agraden les males notícies. Bueno, a la tele sí, les catàstrofes, no? Venen molt. Sí, perquè... Sí, està bé que facis aquest apunt, perquè la televisió, aquesta idea de viure les coses a distància encara és com molt evident, no? Perquè no permet interacció, és un mitjà unidireccional. Llavors, ho veus tot com si estigués passant a una altra banda i, evidentment, no n'és amb tu. Però les xarxes, aquesta proximitat, aquesta interacció, fa que tu tinguis la sensació que tot el que passa té a veure amb tu. Llavors, clar, ens afecta molt més si és a Facebook. Total, que se'n van adonar que la gent no es comunicava tant quan hi havia males notícies.
La conclusió, és a dir, l'escandalós era que fessin aquest tipus d'experiments conductistes, que són molt d'abans de la Segona Guerra Mundial, per dir-ho així, però el seu comportament canviava. És a dir, davant de, quan tu estàs envoltat de males notícies, el teu humor, el teu estat vital, l'àmbit vital, no? el teu comportament públic i la teva comunicació pública tendeix a agreujar-se i així. I evidentment, Facebook vol, com tota la publicitat, per dir-ho així, vol que la gent estigui feliç. No. Molt feliç. Ja. Les imatges ens tenen tan absolutament atrapats que si ara entrés Messi per aquesta porta i li diguéssim a la gent què vol, estar parlant 10 minuts amb ell, broma al peu de la pàgina, en el supòsit que puguis parlar 10 minuts amb Messi, que hi hagi conversa, però parlar 10 minuts amb ell o fer-te una fotografia. M'agradaria... Fotografia. No, sí, no? Sí. El, sobretot... L'autògraf ha mort, la gent ja no demana autògrafs, la gent vol una fotografia. Una fotografia, sí, sí. Però, bueno, en esport jo encara també... Però és com preferir tenir el testimoni gràfic que vas estar amb ell, que no pas emportar-te en un record, una impressió, una cosa que puguis assaborir al llarg del temps. No? És que aquest exemple que poses passa una mica amb tot. No? Les imatges ja no només certifiquen, sinó que fins i tot poden arribar a substituir. És a dir, quan tu estàs fent les coses pensant en la imatge que en quedarà, evidentment no estàs pendent del que està passant al davant. Se t'escapen moltes coses. Estàs pensant en aquest registre, en aquest doble. Jo crec que és que ni tens l'experiència d'haver estat amb aquella persona. Sí, sí, pot, és a dir, la conseqüència final és aquesta. Si tens la prova que has estat físicament amb ell, però, no sé com dir-ho, espiritualment, personalment no hi has estat, perquè no has interactuat, no us heu dit res. Sí, exactament, és això. I el... Però fa la seva funció. La seva funció és aquesta, de servir de trofeu per l'àgora pública, per dir-ho així, no? Que és el lloc on realment, diguéssim, ens hi juguem, es juga el valor de les persones. Val? Tu ets qui ets en funció també de qui t'envoltes, no? En el cas de les xarxes socials, la idea de xarxa d'amics, encara que no siguin amics, que siguin potser només coneguts, segueix tenint molt de pes. I si tu... poses imatges, és com que estableixes un principi de relació amb l'estrella, i com que l'estrella i la celebritat és el que dèiem, és un reclam públic i és una cosa bastant preuada, doncs tens molt més de reconeixement públic, és a dir, això genera més valor encara. Tindràs molts més likes, molt més... És allò, dime, dime con quién vas i te diré quién eres. I són aquestes qüestions tan clàssiques. Però a mi, jo encara, no, fins i tot en el llibre no s'ha analitzat prou la idea de la celebritat o de aquesta idea de viure segons la fama pública i no res més, no pel que fas, sinó pel que ets, quines conseqüències té. A mi això em sembla que és una cosa sobre la qual haurem d'anar pensant. Quines conseqüències té? Fes-me alguna conclusió provisional. No, clar, i quin món dibuixa? És un món en què les coses no tenen conseqüències, els fets no tenen conseqüències. La gent té la sensació de que, doncs, no té oportunitat, els joves, per exemple, de que no tindrà mai una feina fixa, no tindrà mai una casa, no podrà fer... Hi ha com una espècie de desencant social que fa que els discursos com els de la celebritat, que és un discurs màgic, com de la Ventafocs, no? D'un dia per l'altre pot venir algú i convertir-me en una princesa o fer-me una persona famosa. Doncs tot això funciona, perquè el discurs més racional no troba sortida tal com ens presenten, tal com està dibuixat, diguéssim, el món. O sigui, que ens ajuda, aquest èxit de les imatges i aquest món més o menys màgic, ens ajuda a acceptar amb fatalisme algunes coses i dir que són així i no es poden canviar. Sí, sí. Sí, no t'afegiré res més, és exactament això. Quines conseqüències té transmetre la nostra vida íntima? Quines conseqüències? Una mica també el que ja comentàvem, que és el de fer les coses pensant en la seva representació pública, i això... doncs canvia força comportaments, no? Ens converteix en una obra de teatre, per dir-ho així, fa que la nostra actitud sigui molt performàtica, molt de representar un paper, i per molt que sempre haguem representat un paper, sempre hi ha rols, no? que assumim a la família, a la feina, etc. En aquest cas és com massa evident. Tu, quan adoptes un personatge a Facebook, en funció del que vas comunicant, i al final, com sempre, el personatge t'atrapa a tu. És a dir, ja no pot ser una altra cosa.
o, difícil, o serà més difícil que siguis una altra cosa. Perquè la gent ja espera que, doncs, que si ets un irascible, siguis la clàssica persona que fa els monòleg de 20 línies destripant l'actualitat. No? I esperen ja això de tu, i tu donaràs més del que ja s'espera de tu. Penjar fotografies dels nostres fills és un abús de la seva intimitat? Jo ara he estat mare aquest any i m'estic... I clar, la guarderia té el seu canal, té la seva aplicació des de la qual es comunica amb els seus, amb els pares, que també em sembla... Bueno, si vas a recollir el fill a la guarderia no et pots dir-li a la cara les coses, és una mica estrany. I es pengen les fotografies dels nanos, dels nens. Si tu no vols, no, firmes un paper i ja està. Però aquesta idea de que hi ha gent que està explicant tota la vida del seu fill abans que ell tingui raó de ser, tingui consciència de si mateix, és molt estrany. Primer, hi ha una cosa que hauríem de comentar, que és el dret a l'oblit, és a dir, dret a que no quedi registre, no quedi imatge d'algun moment de la nostra vida, perquè tenim més imatges que records, per dir-ho així. Els meus estudiants tenen més imatges del seu últim dia que els meus pares de tota la seva vida. I aquesta, que la foto de casament... I aquesta diferència exponencial ho canvia tot. Llavors, podem oblidar o no registrar o tenir una actitud explícitament prohibitiva respecte a les imatges i sobretot amb les criatures, que aquella imatge, això ho expliquen molt bé els teòrics de fotografia. Me'n recordo que en Carles Guerra parlava de les clàssiques imatges de la depressió nord-americana, que mostrava les famílies pobres, les fotografies de la Dorothea Lange. Diu, ostres, aquesta mare pobra va ser víctima no només de la pobresa, sinó també de la fotografia. I anys després tothom li anava recordant encara que era aquella dona pobra, quan la dona ja havia escalat socialment. I havia passat la crisi. Clar. Llavors les imatges al final també cristal·litzen un estat emocional i evidentment una imatge física de tu. Doncs potser no cal que els altres vagin cristal·litzant la meva vida abans que hagi pogut jo decidir quina imatge vull tenir o quina relació vull tenir amb les imatges. Jo crec que s'ha de ser molt prudent amb els nens. L'altre dia, no sé, em vaig llegir que una nena, posem de 7 anys, li deia a la seva mare, avui fotos no, eh? Home, clar. Sí, la nena li deia a la mare. Clar, és que l'actitud... Quan es feien fotos? Això, quan venien les estrelles de torn o quan venien els moments celebratoris de torn? Sí, sí, sí. Aquests moments que sortien... El dia de l'aniversari bufant les espelmes o... I que sortien d'allò ordinari, no? Moments extraordinaris. I ara tot ha de ser extraordinari, que aquest és un dels altres temes, de que la idea... Vivim en una societat hiperglucèmica, és a dir, molt endolcida, on hem d'estar tota l'estona mostrant la nostra felicitat, l'excitació, excentricitat, és a dir, emocions molt, molt intenses, no? Que cristal·litzin en imatges que ens remetin a aquestes emocions tan intenses. Bueno, potser no cal tant, no. Potser podem tenir una vida molt més neutra, molt més gris i no tan extraordinària. No? Mm-hmm. Em sembla que tots hem passat per l'experiència d'escriure un dia buscar alguna cosa a Google i al cap d'unes hores començar a rebre anuncis referits més o menys intuïtivament a la cosa que has buscat. Mm-hmm. Però tu dius una cosa, diguéssim, encara més inquietant, i és que si tu tens el telèfon mòbil sobre el smartphone sobre la taula i... Encès. Encès. Bueno, sí, sí. Sí. Bueno, com el tens... com deu estar normalment. Sí, és a dir, que no està en mode avió, per dir-ho així. Que no està en mode avió, exacte. Que té les dades funcionant. Per exemple, no? Ara que l'haguéssim tingut aquí sobre i ens ha sentit parlar d'Instagram. Tu dius que... Que això té una traducció en després els canvis en la interfície, és a dir, els canvis, els anuncis que t'apareixen, suggeriments, etc etc. Però ens ha sentit? Sí, és evident. Quan tu estàs en moltes aplicacions, tu estàs donant accés a les teves, per exemple, per baixar una imatge, l'aplicació necessita accés a l'emmagatzematge del teu dispositiu, i tu li dius acceptar. Ja té accés. I en molts casos el telèfon és un micròfon i una càmera i té accés al micro de la teva, al micro de la teva càmera, que grava de manera random tot el que es va comentant. I fins i tot ara ja hi ha una aplicació, és a dir, quan tu pretes ja en els nous mòbils, el micròfon directament o amb el OK Google, si tu dius, llances la proclama OK Google, es grava
tot des del moment en què tu dones l'ordre. És a dir, que voluntàriament tu ja pots activar, diguéssim, aquesta... Però jo aquesta... puc anar, on la tinc aquesta gravació? No la tenen ells, jo no la puc fer. Jo, per exemple, amb aquests nous mòbils xinesos hi ha una icona de micròfon a baix. Si desplaces, i més de vegades ho pots fer per error, cap allà, et diu, a partir d'aquí tot es començarà a gravar directament. No? És com, bueno, ja dones per fet. Però en el cas, vull dir que és una cosa que ve del que ja veiem amb les aplicacions, de que tu estàs donant accés a tota la informació del teu mòbil. I clar, si és una unitat de gravació al mòbil, que és el que és també, una unitat de gravació audiovisual, el que accedeixes és el hardware. El micro, la càmera, a tot allò que registren. Això vol dir que estem cedint la nostra intimitat voluntàriament. Sí. Va, involuntàriament a vegades, però... Va. No, tens raó, que s'hauria de matisar. Ho estem fent voluntàriament, però té un punt involuntari perquè no s'explica prou bé. O sigui, s'ha de fer molta pedagogia de les implicacions que pot tenir el fet de cedir totes les nostres dades a empreses privades. L'altre dia a la Pedrera va venir l'Evgeny Morozov, que és una de les persones més crítiques i més lúcides en aquest terreny, i parlava de que una cosa molt important, que és la sobirania digital. Ell diu, els estats haurien d'intercedir i poder fer públiques o disposar de totes aquestes dades per al bé comú, i no només per al benefici privat de les persones. Perquè si realment només són 5 empreses les que tenen el monopoli d'aquestes dades, al final tindran el monopoli del futur, perquè aquestes dades el que fan és ja no teixir patrons de conducta per facilitar la feina de les asseguradores, que això és com molt clàssic, és saber cap on van els mercats, les preocupacions de la gent, saber-ho tot, una radiografia perfecta de l'ésser humà, de l'individu, per tal de, i després amb la conseqüència de que es podrà com el mercat s'anticiparà molt més a les necessitats i etcètera de l'individu. Això vol dir que la profecia d'Orwell a 1984 del gran germà et vigila s'ha quedat curta? S'ha quedat curta perquè ara nosaltres podríem invertir-ho i dir el vigilem per voluntat pròpia, en el sentit de que estem cedint-li tot aquest material, cedint-nos a nosaltres mateixos, sent explotats nosaltres mateixos de forma voluntària, no? Si som els guardians de nosaltres mateixos. Som els guardians. I també això provoca una altra... Hi ha una idea de que això, de que tots ens vigilem a tots. Jo me'n recordo que a Boston hi va haver un atemptat i es va fer la proclama pública de que, sisplau, si algú veia alguna cosa sospitós, que ho gravés i que ens ho enviés. Uh-huh. És a dir, hi ha certs departaments policials en moltes ciutats del món que utilitzen el que informalment es diu vigilància ciutadana, sí, o la invitació a que la gent participi d'aquest mecanisme de vigilar i castigar, d'alguna manera. De manera que estem... Si ha quedat superat Orwell, en quin llibre estem? Un món feliç d'Aldous Huxley, potser. És a dir, que estem en un món feliç, més enllà de Huxley, està clar, és la felicitat està sobrevalorada. Fixa, la idea de xarxes socials, si hi ha un fantasma que flota per allà, és la idea de que som extremadament feliços, i això és preocupant perquè dibuixa un ésser imbatible, un ésser que pot amb el seu futur i més, quan en realitat s'hauria de defensar altres característiques que defensen filòsofes com Judith Butler, que és la vulnerabilitat o la fragilitat, o aquesta idea d'interdependència, de convivència, i desmuntar aquesta idea d'homes i dones forts, imbatibles, que poden amb tot, les mares coratge, bueno, potser no podem tant i depenem més els uns dels altres i hem de mostrar més la nostra fragilitat per construir un món més fort. No un ésser més fort, sinó un món socialment més estable. Però encara no estem aquí, al contrari. És a dir, no. Jo crec que justament una de les... Fent una reflexió escrita sobre els millennials, deia que jo crec que és la primera generació que ha après a somriure davant de la càmera, que somriu, sí, com els americans, ens van ensenyar a somriure. Sí, això també ho explica molt bé Jorge Luis Marto, que van fer una investigació, bueno, va estar estudiant l'evolució del somriure en les fotografies, i és el...
no sé, ara no recordo quants anys van passar, des de l'invent de la fotografia fins al primer somriure, però més de la meitat de la vida de la història de la fotografia... La gent no somreia. La gent no somreia, ja està. No, és un gest après, no és, no és natural. Sí, és una... És, jo no, aquí sí que no podré portar tantes dades, eh? Però puc entendre el per què de cop comença a funcionar la idea de... Per què durien somriure els primers que van somriure? Perquè quedaven millor, es veia que quedaven millor, suposo, no? Bé, hi ha aquesta idea de la publicitat, les estrelles de Hollywood somriuen a càmera, la publicitat encarna personatges que estan somrient a càmera, el somriure a càmera és una idea de complaure o de buscar la complicitat de l'espectador, a demostrar aquesta cordialitat, aquesta espècie de bona intencionalitat, o fins i tot de desig de l'altre, no? És a dir, són tot emocions positives o genera això, emocions positives. I, per tant, la persona que està mirant allò ho mira, pot estar més temps mirant aquella imatge. T'hi quedes més estona. Si la imatge és repulsiva o neutra, doncs potser no en fas cas omís, no ho obvies. Però aquesta interpel·lació positiva fa que quedis molt més estona en la imatge. I això és l'important, no? Tota l'estona, tot el temps que passem al voltant d'una imatge és temps quantificat, és a dir, genera més respostes, d'alguna manera, la imatge té més efecte sobre nosaltres. L'ideal dels publicistes és que en la vida que canviessis de canal i que poguessis estar tota l'estona davant del producte, davant de l'anunci el màxim d'estona possible. No? Però avui en dia això és cada vegada és més complicat. Estem en el que es diu l'economia de l'atenció, no? On ja no es busca vendre un producte, sinó captar l'atenció de la gent. I per captar-la què has de fer? Doncs evidentment mostrar imatges molt de felicitat extrema o bé de que provoquin algun tipus de reaccions. Mm-hmm. Hi ha una frase del llibre que obre un altre camí de comentari amb l'Ingrid Guardiola a partir del seu treball L'ull i la navalla, que és: cada cultura crea la seva realitat. Per posar-ho un exemple, l'atemptat de les Torres Bessones, els avions encastant-se en els gratacels de Manhattan, repetida una i mil vegades i un milió de vegades a la televisió nord-americana. Una imatge sense morts, però dels avions estavellant-se. Això ha creat la nova consciència americana de perill, de por, de necessitat d'armar-se, de fer la guerra, de ser atacat, per tant, del dret a defensar-se. És això. Exactament això. Molt ben sintetitzat, vaja. Moltes gràcies. No, perquè hi ha una part del llibre que m'interessa veure la relació entre la imatge i la representació de la mort o de la violència, en concret des dels mitjans de comunicació de masses. I en aquest cas, en el de l'11S és molt clar, perquè hi va haver una gestió de la imatge pública controlant molt bé quines eren aquestes imatges que es donaven a veure. I com ara deies tu ara, es va sintetitzar molt clarament, es va convertir en una imatge simbòlica, aquesta idea de l'amenaça, de les torres caient, però sense veure la vulnerabilitat de les persones. És a dir, quan tu treus els morts de l'escena, el que fas és treure aquesta capacitat fal·lible, no?, de l'individu, més vulnerable, i deixar-ho tot en un terreny molt més simbòlic, molt més corporatiu, per dir-ho així. Llavors, hi ha altres escenes, hi ha altres maneres de representar aquesta violència, i el que comento en el llibre també és la idea de que els morts sempre són els altres. És a dir, quan parlem de terrorisme, per exemple, quan es parla d'un atac terrorista, sempre s'ensenyen els morts, i els morts sempre són els dels altres, però en canvi no tenim cap mort de Niça, ni de Barcelona, etc. De fet, quan va haver-hi l'atac a Barcelona, automàticament va córrer per l'esfera pública, bueno, va córrer l'anunciat de, sisplau, no ensenyeu els morts, una mica de protecció de la imatge. I això és curiós, perquè en una època en què no fem cas de les imatges, de cop la gent se n'adona del poder que tenen les imatges i comença a tenir una actitud de consciència, no? Seria, no li fem el joc als terroristes i... Sí. No?
no li fem els jocs als terroristes ni a la tele, és a dir, ni el morbo de veure... Siguem educats. De veure els morts, sí. Però en tot cas, això ens remet a aquesta idea de com es... El que venies a comentar, que és la idea de com es, des dels mitjans, es gestiona la imatge pública. I això, per exemple, Facebook té una figura que és la dels moderadors de continguts, una figura directa. És a dir, en la televisió podem parlar de gestió de la imatge, però en les xarxes és directa. Hi ha moderadors de continguts que es dediquen a treure imatges de degollacions, pederàstia, tot allò que sigui moralment perniciós i que n'hi ha a raudar. Són imatges molt, molt recurrents a Facebook. No ens n'adonem perquè les nostres xarxes, diguéssim, estan una mica al marge d'aquest tipus d'escenes, però els moderadors de Facebook, tots van acompanyats per equips de psicòlegs, perquè no poden, és una feina terrible, és la naranja mecànica, per dir-ho així, està tota l'estona veient continguts terribles, es dediquen a netejar, a escombrar totes aquelles imatges que poden perjudicar el ciutadà comú. Ja hi ha el pacte de que hi ha d'haver una censura prèvia en aquest tipus de contextos. O si hi ha, per exemple, nusos, aquest tipus d'imatges, també automàticament es censuren. No són espais neutres, vaja. Si portem a tot això que estem dient en el terreny de les nacions i de les vides col·lectives, diríem que històricament sempre s'ha dit que una nació és una narrativa, és a dir, Espanya parla de 1492, el descobriment d'Amèrica, o del 1808, no? La reacció contra els francesos. Els Estats Units, les Torres Bessones, no? Seria la cosa més recent. Llegint-te, pensava si en l'últim any bona part del ser de Catalunya, aquest soc vist, doncs existeixo, es formula a través de les imatges de les càrregues policials de l'1 d'octubre. O sigui, és la policia espanyola pagant votants que vol votar en el referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Sí, home, s'han utilitzat... Clar, això sí que en el llibre no en parlo. S'han utilitzat de formes una mica diferents, però per mi el que és curiós d'aquestes imatges... A TV3, per exemple, podríem dir que s'han utilitzat fins i tot de forma extremadament abusiva... Però en les altres cadenes, diguéssim, cadenes amb interessos ideològics una mica oposats, s'han utilitzat... Les cadenes de la policia. No, en les cadenes finançades per partits polítics que són contraris a la independència, podríem dir directament així. Llavors, s'han utilitzat per dir, no n'estan fent un gra massa, és a dir, no les han omès, sinó que... han aprofitat, evidentment, han ensenyat la part pel tot, una part de les imatges, i han participat d'aquest diàleg i han utilitzat la retòrica de n'estan fent un gra massa, això no va ser per tant. Però no les han amagat, és a dir, no han anul·lat aquestes imatges, sinó han fet una cosa més intel·ligent, més malintencionada, que és agafarem només una part d'aquestes imatges i els hi direm esteu sent exagerats. No, és una actitud molt prepotent, aquesta. Què en trauria Catalunya de construir el seu relat històric, imatge en l'època digital dels atacs de l'1 d'octubre? Què en trauria? Vull dir, els nord-americans han explotat, els governs nord-americans han explotat molt bé la por a partir de les imatges dels avions encastant-se. Sí, però és diferent, perquè en el cas de l'11S, per exemple, que a més eren imatges d'un relat global, no és el relat americà, sinó que és de cop... Occident atacat... Sí, és a dir, als Estats Units ja no és infal·lible, però és el món està sota una amenaça comuna. Per tant, si s'han fet els americans, ens ho poden fer a tots. Qualsevol. Per tant, anem a tornar a posar càmeres, ulls i vigilants a les fronteres i tornem a dibuixar un món d'amenaça permanent, de suspicàcia permanent, on qualsevol persona és susceptible d'això de ser una amenaça. Per tant, vigilem-nos més entre tots. I això és un relat que comença el 2001 i que continua fins ara. És la geopolítica global. Bueno, però en el cas català... en el cas català és una mica diferent. Primer, les imatges són gravades per ciutadans i aquí jo crec que hi ha una mica la diferència de
quan la imatge ha estat produïda des de la base ciutadana, per dir-ho, des de la sobirania popular, per dir-ho així. Bueno, també hi ha des... les Torres Bessones, també, eh? Poques imatges, eh? Vull dir, són imatges amateurs que després de ser, que s'han pogut instrumentalitzar i adoptar perquè en realitat era no donaven cap contrapla a les imatges oficials, per dir-ho així. I llavors, en el cas català, eren imatges de quasi d'autoprotecció, en certa manera, que després s'han instrumentalitzat, perquè què passa quan insisteixes molt sobre un tipus d'imatges? I en aquest cas, per què només s'explica les imatges de violència? Fa que no puguis anar una mica més enllà i explicar d'una forma més àmplia l'esdeveniment. Per mi això és com el porno. El cinema porno agafa el detall pel tot, fragmenta el cos i es centra en allò que li interessa, doncs els genitals de la persona, que compleixen la funció d'excitar l'espectador. Doncs en el cas de la televisió, de bona part dels mitjans de comunicació informatius actuals, fan la mateixa funció pornogràfica, només un tipus d'imatge i ens anul·len el relat global. Però jo crec que les imatges de l'1 d'octubre sí que tenen un valor universal, que és l'atac al dret civil, o al dret a votar o a decidir. Sí, però quan les repeteixes i no vas més enllà i al final satures l'inconscient òptic o el conscient òptic, per mi tenen el seu valor puntual, és a dir, tenen... No només local, també universal, això és el que vull dir. Si tu poses aquestes imatges a qualsevol telespectador del món, sí, i no els hi dius d'on són, i dius aquí, sí, la policia que pega i aquí uns senyors que volen votar. Saps quin és el problema per això? Que tu estàs dient aquest valor global, però no s'ha posat en comparació amb altres formes de subordinació i de violència. No s'ha fet aquest relat global des dels mitjans de comunicació. No s'ha dit, escolteu, estem en un món que tendeix cap a la repressió i ho podem veure aquí, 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 i a Catalunya és un d'aquests exemples. Bueno, jo crec que és una associació que surt sola, no? Per desgràcia, fa com des que hi ha televisió i telenotícies que veiem policia reprimint gent. Sí, bueno, jo no sóc molt expert. Aquí parlo com a ciutadana, evidentment, no, que sóc sensible a escenes de violència i, evidentment, m'enfurisme molt, però també m'enfurisme com certs mitjans utilitzen totes aquestes imatges. I crec que falta aquest relat global, precisament. Tant de bo hi hagués hagut aquest relat global. Mm-hmm. Jo crec que hem fet una repassada molt gran a moltes qüestions, però de tot el que estem dient és que, de la mateixa manera que hem après a llegir paraules, o ens ensenyen a llegir paraules, hem d'aprendre a llegir les imatges? Totalment, una mica per això que estàvem comentant ara. Perquè I en què consistiria aprendre a llegir imatges? Sí, l'accés d'informació fa que la informació perdi el seu context, i quan perds el context, perds la possibilitat d'entendre o contradir o veure les incoherències d'allò que se t'està comunicant. Si no hi ha context, és, bueno, una imatge abstracta, quasi, quasi. Llavors, tornem a posar context a les imatges, per mi això és l'important, i posar en relació també les imatges. No, hi ha algunes imatges que són capaços d'explicar, imatges del passat fins i tot, que són capaces d'explicar-nos fets present. Podem rescatar des dels arxius, de la memòria, que és una de les grans, diguéssim, oblidades en la cultura actual, podem rescatar-les i posar-les a la llum de les imatges actuals. Per mi això seria important. O el que tu deies, de conflictes de violència, d'opressió ciutadana, podem posar-les en relació, però entenent el context, els diferents contextos que la generen. Val, és a dir, veure no és entendre, no, sempre. No. De fet, la trampa, diguéssim, de la societat actual és que equiparen el veure al comprendre. Sembla que perquè hagis vist alguna cosa ja l'entenguis millor. Però llavors, doncs, apareixen el que avui en dia s'anomena quasi la postveritat, les fake news, es desmenteixen imatges contínuament, paraules o falsos enunciats. Vull dir que ja hi ha una certa consciència, entre cometes, col·lectiva, de que no tot el que veiem és veritat. Però així tot, sempre... No sé, i és una cosa molt, molt estranya, la gent acaba creient allò que veu. És anar repetint la cançoneta perquè prenguis una espècie de distància crítica respecte a les imatges que t'estan oferint i puguis interpretar-les d'alguna manera. Abans m'has dit que havia sigut mare més o menys recentment. Sí. T'imagines com educaràs, des del punt de vista de la imatge, els teus fills? Bueno, m'imagino que seré prudent, m'imagino que no... Prudent vol dir que no li faràs moltes fotos? Prudent vol dir que intentaré que no estigui molt en contacte amb els telèfons mòbils,
Pobre, ho creieré un amargat, pobret, però intentaré mantenir una certa distància. I que explicar-li les coses des de molts llenguatges possibles, no? des de la lectura, els llibres, les imatges impreses, el relat oral, no sé com... És a dir, anant més enllà del cas personal, si ara no penso en el meu fill, penso en els nens, sí, per exemple, si faria una pedagogia molt, molt estricta de com utilitzar aquestes tecnologies, a totes les escoles, sens dubte. Això sí que ho faria. I tens alguna idea així que puguem... algun consell? No he fet cap pla docent encara, de com ensenyar a les... Però hi ha el que sí, primer, és hi ha una fe cega en forces escoles del poder de la tecnologia, i primer és despotenciar la tecnologia. Bueno, la tecnologia és una eina que pot ser molt bona al servei de les idees, del coneixement, de les accions, però és un mitjà. El problema és si això es converteix en un fi en si mateix, si la tecnologia es converteix en bona perquè és tecnològica o perquè és innovació tecnològica. Home, aquí es genera un pensament mític, aquí el que falten són els arguments. Hi ha una cosa, funciona la fascinació de la tecnologia per la tecnologia. Podem treure aquesta fascinació? És a dir, com la politja o altres eines ens serveixen per fer altres coses, podem entendre que la tecnologia ens serveix per fer altres coses? Podem ensenyar com funciona el rellotge, per dir-ho així, obrir la màquina perquè els estudiants vegin una mica les entranyes també de la tecnologia i puguin analitzar-ne els perills i desmuntar-la i remuntar-la i pensar-la d'una altra manera? Tant de bo. Les nostres generacions van més venudes perquè no se'ns ha explicat prou bé, bueno, i les generacions més grans encara més, què implica tot això? No se'ns ha explicat. I nosaltres ho donem per fet que ja ho sabem i no ho acabem de saber tant. Si en volen més, l'ull i la navalla... d'Íngrid Guardiola. Moltíssimes gràcies per aquesta conversa. Gràcies per invitar-nos. I gràcies també per haver-nos vist. Els seus comentaris seran benvinguts, els likes, no cal dir-ho, també. Fins una pròxima ocasió.